arraconaïdes i va canviar la seva personalitat i va decidir que havia de presentar-se al món d'una manera diferent. I això va fer. I aquí tenim la Lucrècia Borja, que va obrir un blog, va parlar de les dones, dels homes, del sexe i la sexualitat i amb el temps es va fer un forat fins que va aconseguir crear un llibre amb 69 capítols, capciós, buscat, volgut, sincer, i que tenim aquí, que les dones no són pas tan complicades. Jo volia presentar la Lucrècia en res molt elaborat. Ella és de València, tot i que actualment viu a Gandia, però va dir a molta gent. Gandia Short. Gandia Short, sí senyor. I res, volia deixar que expliquis una mica el seu llibre, com va sorgir, què explica i què no explica de tot plegat. Moltes gràcies. Jo que he llegit textos seus, he tingut la impressió de que quan escriu és algú que planteja un joc de cartes però que el seu joc el posa sobre la taula en plan descobert, no? I això et fa sentir una estratègia. Jo em sembla que per la manera d'escriure que li he llegit és algú que et trobaries amb pilotes pel carrer, te la trobaries amb pilotes pel carrer i encara et sentiries incòmodo tu, no? per anar a vestir. Una mica és la sensació després doncs, de llegir textos seus. Hola, gràcies per haver vingut i això, sóc la Lucrècia de Borja i és la segona vegada ara que presente el llibre a Barcelona. La primera vegada que vaig presentar fa un mes i presentava ja la segona edició. I sí, jo vaig començar al racó a escriure abans de Lucrècia i després també com a Lucrècia, a col·laborar al racó quinzenalment. I bueno, jo apareixo en una màscara perquè el meu personatge és anònim. Això és una cosa, vull dir, és una cosa important. Jo, vull dir, quan ho explique, igual que quan ho vaig escriure, jo em sé un poc superficial. ¿Vale? Una cosa que tinc és que les coses que penso jo les dic. I una volta ja les he dit o les he escrit, després les penso i dic, hòstia, el que he dit. Saps? Igual no queda molt bé, però jo ja ho he. Vale. Resulta que automàticament quan coneixem algú ja penses, no sé si a vosaltres vos passa, a mi em passa, ja penses, a este me'l follaria, a este no me'l follaria. Vos passa, no? Vale, doncs jo faig quatre categories. Per a mi hi ha quatre grups, només vol algú. Després les coses poden canviar, no? Uno és, oh my god, m'encanta, me l'ofo i vull que siga el pare dels meus fills. La categoria 2 és, bueno, me'l follaria, no? O no m'importaria follar-me'l, jo què sé. La tercera categoria és, bueno, no me mola, però si em bufa me'l folle. I després està la categoria 4, que és, ni de conya no el toque ni amb un pal. ¿Vale? Això sí d'entrada. Què passa? Que, vale, que sí, que el físic influeix, no? Però que després ja saps que quan coneixes algú la cosa canvia. Perquè igual coneixes algú pues, que està tremendo, però després parles amb ell i és d'estos que no tenen dos dies de front i dius, ai, no, me'l follaria però ara se m'han passat les ganes, no? O al revés, o algú que dius, mira, pues este estava en el grup de si m'emborratxa me'l follaria però, hòstia, és tan majo, tio, que ara vull que siga el pare dels meus fills. La casual. I jo continuo parlant així, perquè és com lo normal, no? I tot venia perquè jo m'enamoré per la polla. Aleshores, de vegades veig com una polla superbonica d'un tio que en principi ni fu ni fa i de sobte em mega enamore. Perquè les polles boniques s'enamoren. I més si després la polla bonica el fa un bon sexe. Perquè això sí, el bon sexe enamora. Més que enamorar, pues s'enconya, vale? Què passa? Que moltes vegades és molt difícil diferenciar l'enamorament de l'enconyament, perquè...